Esquerra Unida i Alternativa reitera la defensa del dret a l'autodeterminació, així com la necessitat d'una entesa entre federalistes, sobiranistes i independentistes per aïllar el centralisme i per fer efectiu l'exercici del dret a decidir de Catalunya. Cridem a totes les mobilitzacions, totes. Per tant, les diferents mobilitzacions que es faran l'11 de setembre hi haurà gent d'Esquerra Unida i Alternativa. Tindrem gent a Girona, envoltant el Trueta, tindrem gent a la Via Catalana amb els diferents trams que hi ha al llarg de Catalunya, tindrem gent encerclant la Caixa i tindrem gent també a la manifestació que hi ha a plaça Urquinaona a les 5 de la tarda. Fa uns mesos vam presentar una declaració política conjunta entre Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa, que una força d'estat, com és Izquierda Unida, clarament apostava per l'exercici concret del dret a decidir de Catalunya. Som un poble lliure, tenim dret a decidir i el anem a exercir. I a l'altre costat de l'Ebre trobem gent, trobem amics i amigues, forces polítiques amigues com Izquierda Unida, no només que està d'acord amb aquest dret a decidir, sinó que el vol aplicar a tots els pobles d'Espanya que ho desitgin. El que no estem disposats a tolerar és que el dret a decidir es perdi. Per tant, que el poble de Catalunya, fruit d'un acord entre Mas i Rajoy, no voti, no decideixi en una consulta o en un referèndum el seu estatus polític i la seva relació amb Espanya. Amb això no estem disposats de cap de les maneres, com sembla que algunes informacions periodístiques podrien estar apuntant a què és el que s'està discutint entre Mas i Rajoy, que no es voti l'estatus polític, sinó algunes millores de l'autogovern de Catalunya. Nosaltres no volem algunes millores de l'autogovern de Catalunya, volem un nou estatus polític, ho volem deixar ben clar, la consulta no és negociable, s'ha de fer sí o sí.